Benvinguts i benvingudes una vegada més a Farmacèutics TGN, aquest espai del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, aquí a Radio Ciutat de Tarragona, aquest podcast per conèixer amb més detall el motiu de ser, la tasca i el dia a dia del sector farmacèutic i sobretot envers la ciutadania. I ara que ja estem en primavera, que arriba el bon temps, en el podcast d'avui volem incidir en la importància de tindre cura del sol, dels efectes cap a la nostra pell, i ho volem fer amb la Natàlia Borges, vocal de Dermofarmàcia, precisament del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Benvinguda. Gràcies. Abans d'entrar en matèria, si li sembla, doncs, per posar-nos una mica en context, més enllà del sol, sempre és important cuidar la nostra pell, més enllà del que puguem pensar de quan estem exposats directament al sol, ja que el sol surt cada dia. Precisament així. La pell és l'òrgan més extens del nostre cos. Llavors l'hem de cuidar i l'hem de mimar com a tal. Normalment quan pensem en òrgan pensem en el fetge, ronyons, pulmons, cor, però la pell no deixa de ser l'òrgan principal i fonamental, el que ens protegeix de tota la resta, no? I l'hem de cuidar, i no només l'hem de cuidar a l'estiu, l'hem de cuidar a la primavera, no? L'hem de cuidar tot l'any. És el nostre escut, no? I a més la part més visible també. Precisament per això, sí. I és allò que es diu que la pell té memòria. Sí, la pell té memòria. Tot el que nosaltres agredim a la pell durant l'etapa de joventut o de la infància, al llarg dels anys pot passar factura, i de fet s'està demostrant, no? Totes les cremades que puguem tenir del sol, totes les cicatrius, tot el maltracte, entre cometes, que li puguem fer a la pell en l'etapa jove, ens passarà factura a la llarga. Què hauríem de tindre en compte, precisament, d'aquesta exposició que tenim cada dia al sol, i no només al sol? Principalment i fonamentalment hem de tindre en compte que per mantenir la pell de forma saludable, lo fonamental és una correcta higiene, hidratació i fotoprotecció solar al matí. I, a part d'això, reaplicar la fotoprotecció solar, sobretot ara en aquesta època, que ja estem molt més exposats. A la nit, lo ideal seria neteja i hidratació, però què passa amb aquelles persones que treballen de nit? Llavors, els que treballen de nit, si treballen amb pantalles, amb ordinadors, amb tablets, fan servir els telèfons mòbils, etc., també s'haurien de posar la protecció solar, ni que sigui de nit, perquè hi ha una part de la radiació que no és directament del sol, però sí que és degut als dispositius electrònics mòbils, que és la llum blava. I la llum blava també té efectes nocius sobre la pell. Llavors, el que jo sempre dic, el que m'agrada dir, quan tu et poses el pijama et poses la neteja i la hidratació, però quan tu et vesteixes per sortir al carrer, sigui l'hora que sigui, t'has de fer la rutina de dia, entre cometes, que seria protecció solar, l'últim pas. El primer de tot seria la neteja, no? Com hauria de ser per tindre una correcta neteja, que potser pensem que ens fiquem una mica d'aigua a la cara i poc més? La correcta neteja, en funció del tipus de pell que tingui cadascú, la neteja pot ser amb llets, pot ser amb locions, pot ser amb bàlsams, pot ser amb sabons sindets per aquelles pells més sensibles, i pot ser amb aigua, sense aigua, en funció del que cada pell i cada persona li agradi. Però realment nosaltres no rentem els plats amb aigua. L'aigua no renta, l'aigua es bandeix, no? Llavors hem de fer servir el netejador que més agradi a cada persona, però s'ha de rentar la pell correctament. I s'hauria de rentar a primera hora del matí i a darrere de la nit, doncs. L'ideal seria, sí. Després de la neteja hem parlat de la protecció, no? La hidratació. De la hidratació. La hidratació és fonamental per mantenir la funció barrera de la pell, perquè no hi hagi cap alteració. I finalment la protecció, que suposo que tampoc serà igual per tothom, no? Segons també el tipus de pell. Segons el tipus de pell, segons el tipus de textura. El millor fotoprotector solar no existeix. El millor fotoprotector solar és el que li agradi a cada persona i se'l reapliqui. Perquè si tu et compres el que creus que és el millor fotoprotector solar i el tens allà a l'estanteria del bany, queda boníssim, però no fa la seva funció. Llavors, el millor fotoprotector solar és el que li agradi a cadascú se'l posi i se'l reapliqui. I per conèixer tot plegat, la gent que tingui dubtes de quin és el millor sabó, quina és la millor hidratació, quina és el millor protecció... Bueno, per això estan els professionals de la salut, no? Per això estem tant els dermatòlegs, els metges, les infermeres i els farmacèutics. Al cap i a la fi hem estudiat per això. Sabem, coneixem i entenem la pell. Llavors, la millor forma és que qualsevol persona que tingui qualsevol dubte ho pot parlar amb total confiança amb el seu farmacèutic o farmacèutica, amb el seu metge de capçalera, amb la seva infermera, amb qui sigui. O amb els dermatòlegs, per suposats. Ells són els especialistes, els que diagnostiquen, no? Els metges que diagnostiquen els problemes de la pell o els càncers, tumors, tota la patologia, i no només patologia, sinó que els que poden també ajudar a mantenir un correcte estat de la pell o mantenir la pell saludable, simplement. Vosaltres que treballeu dia a dia, quina valoració feu al respecte? Quins serien potser els errors més habituals o en quines situacions us trobeu? Els errors més habituals de la majoria de població, i m'incloeixo en etapes en què jo també he sigut desconeixedora de realment què és el millor per la meva pell. La correcta higiene, perquè és fonamental. No, és que jo els sabons em ressequen, no, és que jo les llets em queda pringós, perquè realment la teva pell no és el que necessita. És no conèixer a la meva pell, no escoltar-la i no fer servir protecció solar sempre i reaplicar-la. Això és els principals errors. I la falsa creença de que si jo no vaig al sol, vaig a comprar, estenc la roba, estic teletreballant davant d'un ordenador, però no em protegeixo, perquè jo no vaig explícitament a prendre el sol. Llavors aquest per mi és el principal error de la majoria de població, i m'incloeixo perquè fa uns anys realment era aquest el concepte, no? I tampoc es donava potser tanta importància a la fotoprotecció solar com s'està donant avui en dia. Hi ha molts més estudis, hi ha molts més investigacions, i bueno... Quines persones poden tindre més risc? Anava a dir quines persones s'haurien de cuidar-se més, però... Totes. Quines tenen més risc de patir aquests problemes amb el sol? Realment tots tenim risc de patir problemes amb el sol. També s'ha de tindre en compte altres factors, que és predisposició genètica, que pot ser un percentatge més o menys elevat, i els pacients que prenen medicació. Nosaltres ens pensem, per exemple, que un simple ibuprofè o unes anticonceptives o qualsevol tipus de medicació, em prenc la medicació, si el metge m'ho prescriu em prenc el protector adient d'estómac, em refereixo, però no tenim en compte que tot allò ho posem dins del nostre cos i pot produir efectes en contacte amb la radiació solar. Pot haver reaccions de fotosensibilitat, pot haver reaccions de fototoxicitat, etc. Llavors, clar, no en som conscients de que ens pot sortir una taca si prenem anticonceptius orals, per exemple. Perquè la població, la majoria de la població no té aquesta percepció. I quan nosaltres ja veiem una taca o veiem una alteració amb una piga una mica més lletja, és que ja fa temps que s'ha format, perquè la pell té memòria. Llavors, clar, tot això és molt important, i d'aquí que ens haguem de protegir tot l'any. És una protecció diferent la del sol respecte a la de les pantalles que comentàvem? No, en realitat la majoria de protectors solars d'avui en dia inclouen filtres de molt ampli espectre, tant radiació UVB, UVA, infraroja, vull dir, ja la majoria de fotoprotectors inclouen els quatre tipus de filtres. Avui en dia que portem tot en el mòbil, també podem conèixer aquest tipus d'informació de la radiació? Sí, hi ha diverses, simplement buscant índex ultravioleta i la zona on estem ens pot indicar Per exemple, ahir posava que avui a Tarragona hi hauria un 6 o un 7, un índex de 6 o 7. Llavors, bueno, surt el sol, està mig núvol, fa un temps així una mica estrany, no? Però realment els rajos del sol passen la capa de l'atmosfera, passen als núvols i ens arriben. I a part, bueno, els dispositius mòbils. Tothom va avui en dia amb el mòbil. Més enllà d'aquest tipus de protecció, suposo que hi ha d'altres. O quins consells podríem donar? Ulleres, gorra... Fonamentalment, ulleres, per protegir la vista, també. Gorro, samarretes d'aquestes de màniga llarga, o inclús n'hi ha que porten algun tipus de filtre pel tipus de teixit que té. I evitar l'exposició solar en les hores, en el punt més alt del dia, que acostuma a ser, abans deien, entre les 12 i les 4, cada cop s'està estirant més. Jo sempre m'agradava donar un consell, i és com més gran sigui la teva ombra, a la platja, per exemple, millor per la teva pell. Com més petiteta sigui l'ombra del teu cos, pitjor per la teva pell, perquè els rajos del sol incideixen més. Segurament ens ve molt a la ment, quan estem parlant d'aquest àmbit, la cara, però també és important les mans. Sí, són importants les mans, és important el coll, és important l'escot. Ens hem de protegir tota la pell. Sí, no té cap sentit posar-se protecció solar a les cames si anem amb pantaló llarg, no? Però si anem amb faldilla, sí. De fet, la imatge de les nostres àvies amb les cames tacades, no? Bueno, ho veiem cada dia. El dia 25 d'abril feu una xerrada al Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, precisament en el marc de Tarragona Saludable, no? Suposo que abordareu aquest àmbit, també. Sí, abordarem el tema de la fotoprotecció, ja que és un dels pilars fonamentals per a la cura de la pell. Bueno, esteu tots convidats, i esperem realment poder arribar a conscienciar la majoria de població sobre els efectes nocius que té el sol i que tenen les radiacions en general, no? I bueno, sí, es parlarà de la pell i de... Tenint en compte que dèiem que la pell té memòria, sobretot jo crec que les famílies tenen molt en compte la protecció als seus infants, no? Una vegada et vas fent gran ja ho deixes una mica més apartat. Sí, realment pensem que quan ens fem gran la pell ja està curtida, no? Per dir-ho d'alguna forma, o a vegades és el que et diuen els pares o el que et diuen inclús les àvies. Però no és així. La pell l'hem de cuidar i l'hem de mimar tota la vida. De la mateixa manera que portem una alimentació saludable, de la mateixa manera que... no sé. Més enllà d'aquesta xerrada que oferireu i la informació que puguem trobar, a part del col·legi, on podem dirigir-nos i trobar més informació de tot plegat? A la pàgina del col·legi hi ha informació pels col·legiats, òbviament, però després el meu consell principal és que si qualsevol persona té un dubte, que no es quedi amb la cosa de no haver-ho preguntat, sinó que els farmacèutics estem a la farmàcia cada dia, portem la bata blanca i estem allà per resoldre els dubtes, les inquietuds de la població, dels nostres pacients, i poder-los aconsellar, poder-los ajudar i poder millorar el seu estat de salut, perquè la pell també és un òrgan, com he dit abans, i ha d'estar saludable. O sigui, està molt bé, està en forma, però la pell també l'hem de tindre cuidada. Doncs missatge final per als oients que ens estiguin seguint. El meu missatge final seria: mimeu la pell, perquè realment us ho agrairà. La pell és molt agraïda. Si la cuides i la tractes com es mereix... Ho recompensarà. Ho recompensarà, sí, la veritat és que sí. I la fotoprotecció solar 365 dies de l'any, perquè la pell té memòria. Doncs Natàlia Borges, vocal de Dermofarmàcia del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Gràcies per haver-nos acompanyat, per haver-nos donat més detalls d'aquest àmbit que a vegades és una mica desconegut, una mica descuidat, com dèiem, i que és molt important tenir present i posar-lo en pràctica, sobretot. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. A vosaltres també gràcies per la vostra atenció una vegada més aquí a Farmacèutics TGN, a l'espai de Ràdio Ciutat de Tarragona amb el Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Fins la propera.